soc la Paqui i aquí, Wally. On està Wally? Ja m'han trobat. Ja està renovat per Vinaròs. Wally ha fitxat pel club de futbol Vinaròs. I Paqui, la guia municipal. No fa bé ni fa mal, va pardal. Anem a veure DJ Andrés aquí en directe des de la caseta del Pilar, la comparsa Pilar. I estic buscant un Pilar per recolzar-me. Vam trobar una viga en un Pilar. I si trobem el Pilar caurà la caseta. Segur. Wally, on estaves? On està Wally? On està Wally? T'has perdut? T'has perdut. Eres un perdut. Ja ho saben a la Jana que eres un perdut, ja. Bueno, gràcies i tornem a connexió des de la caseta del Pilar. Molt de gust i bona nit. Visca l'alcohol! Visca la festa! Saca el oso. Hola, oso. Hola, osito. Ay, qué blandito, qué suave. Qué suave, mi amor. Me encanta. Cuéntanos algo. Nada, aquí estamos un ratito de fiesta, vamos a pasar lo mejor posible en los carnavales de Vinaròs y acabar. Pasa. ¿Qué digas? ¡Va el Vinaròs! ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Me digo Antoni. I som de Moncofa, Castelló. En Valentina. En Valencià o Castellà? Valencià. I soy de Moncofa. I ha vingut en un cotxe. I m'ho estem passant molt bé. Nosotros también. Oye, mi brazo también. Vaig a dir la veritat. ¿Dónde eres? ¿Dónde eres? De Moncofa. Bons melons, de Moncofa. Bon meló. ¡Hola! Hay que ser torero. Mira el carnaval, mira Folle.